Va, doncs endavant. Bé, doncs aquesta nit, primer de tot, volia donar les gràcies a les més de 1.200 persones que han confiat en Ciutadans, que ens han donat la seva confiança i el seu vot. Dir-vos que doncs, sí que és veritat que hi ha hagut molta baixa participació en aquestes eleccions i per tant doncs, això ha tingut el seu efecte. Volia agrair també tota la feina que han fet totes les persones que ens han acompanyat, ja no tan sols aquests últims 4 anys, sinó tota la gent que ens ha acompanyat doncs, fent estones a les carpes, acostant-se a les carpes, de demanar informació, donar-nos el seu suport, agrair-los molt doncs, aquesta bona voluntat i aquesta feina que han fet al nostre costat. De cara a... Quina era la segona pregunta? Replantejament del partit. Val. Bé, de cara doncs, a si el partit ha de fer doncs, algun canvi, sí que és veritat que a principis d'aquest any, del 2023, vam tenir una assemblea refundacional, una refundició de tot el partit a nivell estatal, a nivell nacional, i sí que és veritat que una constatació doncs, del que ha passat avui aquí, però també segurament a altres municipis, és que aquesta refundació ha arribat una mica tard i no ha donat temps doncs, a implementar tots els canvis que es van plantejar en el partit de cara a afrontar amb força aquestes municipals. Temps massa just per implementar uns canvis doncs, que probablement no han arribat degudament a la ciutadania. I com valores l'entrada de Vox en aquestes eleccions? Bé, personalment crec que avui és un dia trist per la ciutat. Entra una formació amb molta força que no ha plantejat al llarg d'aquests dies cap tipus de programa per la ciutat, cap tipus de proposta ni a nivell social, ni econòmic, ni de perspectiva de futur per la nostra ciutat, i per tant crec que a partir d'ara doncs, s'obre un nou mandat que serà molt difícil arribar a consensos. De fet, des de Ciutadans en aquests últims 4 anys hem sigut el partit de centre liberal que ha aconseguit més consensos per arribar a propostes i millores per la ciutat. Hem aconseguit aprovar un 60% de les més de 200 propostes que hem presentat en només 4 anys, i crec que és una feina doncs, que el nou mandat que arriba li costarà molt arribar a aquest tipus de consensos per fer doncs, petites millores per la ciutadania. I et planteges fer un pas al costat? Bé, nosaltres vam començar, Ciutadans, sense tenir representació a l'Ajuntament, vam començar fent carpes als carrers, parlant amb els veïns, parlant amb entitats, i és una feina que evidentment al entrar a l'Ajuntament doncs, hem pogut fer amb una representació més institucional, però ara, doncs, a partir d'aquest nou mandat, seguirem fent aquesta feina d'anar a les carpes, d'anar als barris, d'escoltar els clients doncs, cara a cara, i de seguir doncs, en contacte amb totes les entitats, tots els veïns que ens han plantejat en algun moment algun problema i que en el futur doncs, també vulguin posar-se en contacte amb nosaltres. Sabran i saben que tenen la porta oberta i que Ciutadans doncs, els seguirà tenint com ho ha fet fins ara. Moltes gràcies.